Molt bona vesprada, benvinguts una setmana més i un dia més a Fem Esport. Avui anem a parlar avui, com cada dimarts, del bàsquet de la nostra comarca, dels diferents equips que tenen equips sènior, tant masculí com femení, de la nostra comarca, fent especial menció a eixa victòria del primer Unis pel Bàsquet Gandia, que guanyava 82-57 front al Club Bàsquet IFAC Calp, amb un Alejandro Requena espectacular i un Rafa Llopis que diu: estic ací i vaig a ser molt millor del que es penseu que he sigut fins ara. Parlarem d'això, també, evidentment, de la derrota del Xeraco Bàsquet Club en les semifinals de la Copa Preferent, així també com dels resultats de la resta d'equips de la nostra comarca, ja siga el Club Bàsquet Tavernes o el Club Bàsquet Oliva, tant amb els seus equips masculins com els femenins. Així, pues, comença Fem Esport. I el Proinveni, com dèiem, Units pel Bàsquet Gandia aconseguia una victòria importantíssima front al Club Bàsquet IFAC Calp, en un partit en el que s'aconseguien tres coses que semblen pràcticament les més importants. La primera, la de recuperar sensacions després de la derrota front a Arxena i demostrar que l'Units pel Bàsquet és capaç de fer bon bàsquet i, a més, guanyar amb autoritat als seus rivals, siguen els que siguen. La segona, descobrir que no feia falta un fitxatge perquè el tenien ja dins de la plantilla confeccionada a l'inici de la temporada, en estiu. I eixe fitxatge és Rafa Llopis. I la tercera, i també molt important, seguir descobrint que este és, sense dubtes, l'any d'Alejandro Requena, després del recital que va fer en el partit front al Club Bàsquet IFAC Calp, en eixa victòria 82-57, on el jugador d'Oliva aconseguia 24 punts i era la gran estrella de l'encontre. En quant a les estadístiques de la resta de la plantilla, tenim, com dèiem, Alejandro Requena amb 24 punts, 3 rebots i 16 de valoració, grandíssim partit del jugador d'Oliva. També Alejandro Vera amb 14 punts o Rafa Llopis amb 15 punts, tots ells tenint una grandíssima actuació, 26 de valoració, per posar un exemple d'Alejandro Vera. En queda també 17, perdó, de valoració d'Alejandro Vera. En queda també amb el més menys d'un Joan Hernández que amb 26 de més menys, de més menys, demostrava que els minuts que va estar en la pintura també van ser molt importants per a el base gandia de l'Units pel Bàsquet Gandia. De la resta d'anotadors, 2 punts aconseguia Jovi Merencio, 6 el propi Joan Hernández, 5 d'Alejandro Terrades, 8 de Lía McGirk, 5 de Javi Soler i 3 d'Unai Zamora. Disputaven minuts, però no anotaven ni Marc Rodilla ni el júnior Adrià Vives en un partit, recordem, que acabava el primer quart amb 23-7, espectacular el primer quart del primer Unis pel Bàsquet Gandia. El segon s'igualaven un poc les coses en este període, 21-19. El tercer aconseguia guanyant-lo també i seguia per davant amb un 19-15 el Proinveni i acabava l'últim període amb un 19-16, demostrant que en este partit el gran dominador era, sense dubte, el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, que continua amb les coses molt clares en esta temporada per a ser el gran líder del grup B de la Lliga EVA. Després del directe, que podien seguir en HD i per streaming també en telesafor.com a través de les càmeres de Telesafor, parlàvem amb Alejandro Mesa. Esta era l'entrevista postpartit. Decía que tenemos a Alejandro Mesa, entrenador del primer Unis pel Bàsquet Gandia. Una victoria importante la de hoy, además contundente tanto en ataque como en defensa. Muy buen partido del Proinveni hoy. Sí, la verdad es que sí. Sabíamos ya desde que perdimos la semana pasada contra Arxena que en esta liga lo que no puedes hacer es encadenar derrotas, y los nanos han salido con una gran actitud hoy para llevarse el partido contra un rival que se había reforzado, que estaba haciendo buen baloncesto, sobre todo al principio de los partidos, pero creo que hemos sabido contrarrestar muy bien sus puntos fuertes. Precisamente te iba a preguntar por eso. Llevaba, creo que son 6-7 partidos, haciendo un primer cuarto muy bueno el Calpe, anotando muchísimos puntos. Lo habéis dejado, si no recuerdo mal, en 7 en el primer periodo. Sabíais perfectamente cuál era el fuerte del Calpe y lo habéis llevado a la perfección a cabo.
Sí, creo que era uno de los puntos clave del partido. Estaba muy estudiado, lo sabían ellos, lo habíamos hablado en la charla de ayer, hoy antes del partido, que teníamos que parar ese ímpetu que tienen, sobre todo al principio, porque tienen gente con mucha habilidad y con muchos puntos en sus manos, y eso ha salido bien. A partir de ahí, el partido ha ido bastante rodado. Ellos, ha habido momentos en los que se han desconcentrado y hemos aprovechado para coger diferencias que ya eran muy difíciles de volver a recuperar para ellos. En lo anímico, importante también la victoria de hoy después de caer contra Archena, aunque sabemos que en la clasificación tampoco se ha vuelto muy loca, quiero decir, estamos prácticamente hoy exactamente igual, pero en lo anímico era importante ganar hoy. Sí, siempre es importante ganar, ya te he dicho, lo que no podemos hacer es encadenar derrotas y si hubiéramos perdido hoy dos derrotas seguidas, se hubiera agrupado un poco más todos los primeros puestos, entonces creo que tenemos que marcar diferencias, creo que tenemos que ser ambiciosos y querer lo máximo partido tras partido y se ha visto hoy con la actitud que han tenido, han estado muy concentrados y han llevado el plan de partido casi a la perfección. Yo quiero preguntarte hoy por una persona, no ha sido el máximo anotador, seguramente ni siquiera tampoco el que tenga la máxima valoración, pero te quiero preguntar por un Rafa Llopis, que dentro del mal partido del conjunto entero en Archena fue uno de los que destacó. Hoy lo hemos visto inconmensurable, la verdad, desde el principio, anotando mucho y estando mucho en el juego. Bueno, ¿qué palabras tienes para Rafa Llopis? No, Rafa, al final yo creo que sí que es verdad que le estaba pudiendo la ansiedad, sobre todo en el primer tramo de la competición, porque quería hacerlo bien, quería ayudar al equipo y no lo estaba consiguiendo. Y las últimas semanas creo que se ha temperado él, estaba entrenando muchísimo mejor de lo que lo venía haciendo y al final eso, si rindes bien en el día a día, los partidos tarde o temprano te va a llegar. El otro día en Archena hizo un gran partido, creo que fue de lo poco salvable que tuvimos y hoy también, hoy ha empezado muy bien, luego ha estado muy serio atrás, también en la segunda parte ha castigado al rival donde tenía el más ventajas y nada, le felicito igual que a todos y esperemos que siga así. A falta de caras nuevas, Rafa Llopis es el fichaje. No, yo creo que todos. Al final el fichaje es que el grupo siga unido, que siga con la misma química y ya sabemos que para nosotros es clave. Si no tenemos eso, seguramente no podamos ganar casi a ningún rival. Entonces creo que el fichaje es que cada vez se vayan sumando más jugadores, que pese a que pueda tener un mal día, atrás cumpla y haga que seamos sólidos, que al final es lo que te marca estar arriba y poder competir después contra los rivales más fuertes. Pues enhorabuena, Alejandro Mesa, y a seguir luchando como siempre. Muchas gracias a vosotros, Marc. També volíem fer-nos ressò d'uns jugadors que està sent la revelació d'esta part de la temporada. Afrontar Xina va ser de lo poc salvable, com bé diu el propi Alejandro Mesa sobre ell. I a més, en este partit va fer un gran partit. Rafa Llopis, perdó, amb 15 punts, amb 6 rebots, amb 16 de valoració. I volíem parlar amb ell. Estes eren les paraules de Rafa Llopis al finalitzar l'encontre. Y estamos con Rafa Llopis, uno de los protagonistas de este partido y también del partido frente a Archena. Rafa Llopis, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, muy buen partido el de hoy. No sé si tenías muchas ganas de reivindicarte y de demostrar la calidad, ¿no?, que tienes dentro, que todos conocemos, pero que al principio parecía que costaba que saliese. Ahora poco a poco va llegando, ¿no? Sí, gracias a los compañeros y al cuerpo técnico me han dado mucha confianza y hoy, pues, al fin de toda la temporada, he hecho un gran partido, así que estoy muy contento. Ya vimos, durante la temporada hemos visto momentos de calidad de Rafa Llopis. Yo creo que en Archena fuiste, sinceramente, de lo poco que podíamos salvar del partido contra el Club Básquet de Archena, de la Unión Básquet de Archena. Hoy eres, sin lugar a duda, de los protagonistas del día. ¿Qué está pasando? ¿Qué ha cambiado para ir encontrando al Rafa Llopis que todos queremos? Nada, trabajar en mí mismo, en la mente sobre todo, y poco a poco han ido saliendo las cosas y, como te he dicho, gracias a la confianza del cuerpo técnico de mis compañeros, me ha ayudado mucho a llegar hasta hoy. Bueno, ¿cómo has visto en general el partido? Ya no tanto tuyo, sino en general del equipo. Pues en general del equipo, pues hemos trabajado muy duramente esta semana, lo hemos preparado bien y yo creo que la primera parte ha sido esencial para sacarle una buena ventaja y la segunda parte hemos aflojado un poquito, pero finalmente lo hemos sacado bien. Sabíais, ¿no?, que el primer cuarto del Calpe era de lo más potente de todo el partido y habéis sabido cerrarlo. Sí, era más potente creo de toda la liga, de todo el equipo de la liga y lo hemos hecho espectacular el primer cuarto además. La lástima es que a falta de 9 segundos nos hemos echado todos la mano a la cabeza porque hemos dicho, en el mejor momento de Rafa, en el mejor partido de Rafa, justo y se hace daño. ¿Cómo estás? Bueno, ha sido un choque entre rodillas. Por desgracia me ha dado a mí en el lateral, pero nada, espero que el lunes ya esté entrenando con el equipo. No va a haber baja de Rafa Llopis. No creo.
Bueno, pues enhorabuena. Muchas gracias. Seguim amb més resultats d'esta jornada per al primer Unix pel bàsquet Gandia i per a la resta d'equips del grup EB de la Lliga EVA. En esta jornada, el Cercomosa Molina Bàsquet vencia 78-56 front al Lucentum d'Alacant. L'Ontinyent caïa en casa front a la Salut Argena 69-73. També Begastri guanyava 75-54 al Carolinas. Perdia l'Infante front al Jorge Juan, primera victòria del Jorge Juan en el que portem de temporada, guanyava 62-74, i el UCAM Múrcia a domicili en casa del Benidorm aconseguia vèncer 70-93 per a deixar finalment una classificació que realment es queda pràcticament igual del que teníem fins ara. Esta és la classificació. Continua el líder primer Unix pel Bàsquet Gandia amb un partit menys, recordem, 16-2, 15-4 porta el Cercomosa Molina Bàsquet i en tercera posició la Salut Argena amb 14-5. Amb esta classificació continua, per tant, amb eixa diferència per ara d'una i de dos victòries front al segon i tercer classificat, però quan es recuperen el mateix número de partits entre tots els de la zona alta de la taula classificatòria, esperem i creguem que així serà, l'Units pel Bàsquet augmentarà la distància front als seus directes perseguidors. A més, esta jornada passava algo que el beneficia també al conjunt d'Alejandro Mesa, i és que el Llíria perdia front al Nou Bàsquet Paterna en un partit on els jugadors de Paterna vencien 93-90 al conjunt de Víctor Rubio. I, per tant, ara mateix el millor primer és l'Units pel Bàsquet Gandia, i en aquest hipotètic enfrontament final entre els dos primers per saber qui és el primer i segon de la conferència, per ara, i en aquest mateix moment, es jugaria en aquest partit a Gandia, en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, i el factor canxa el tindria el conjunt d'Alejandro Mesa. Veurem què passa finalment. El que sí que podem dir-los segur és el pla setmanal que té preparat Alejandro Mesa per als seus jugadors. Ahir van entrenar, avui també, demà descansaran. Dijous i divendres tornen a descansar, tornen a entrenar, perdó, els jugadors d'Alejandro Mesa i es preparen per al partit d'este diumenge front al Carolinas d'Alacant. Jugaran el diumenge a les 7 de la vesprada en Alacant, en el pavelló municipal, i front al Carolinas intentaran també seguir sumant més victòries consecutives. Molt important, com bé es deia Alejandro Mesa, això de concatenar victòries consecutives per a seguir en la part alta i, a més, molt ben diferenciat del segon i tercer classificat. També volem fer-nos ressò d'eixa derrota del Xeraco Bàsquet Club en la semifinal de la Copa Preferent, on caia front al Comenius per 84-76 en un partit on els de Pau Fuster arribaven fins a l'últim segon per davant, però un triple sobre la bocina de l'últim segon, de l'últim quart, provocava la pròrroga i en l'últim període una clara dominació del Comenius per 12-4 donava la victòria al rival del Xeraco en eixa semifinal, que a la postre, a més, el Comenius seria el campió de la Copa Preferent. Si vos sembla, el que podem fer és parlar amb l'entrenador del Xeraco Bàsquet Club. Xerrem ara mateix amb Pau Fuster. I seguim en Fem Esport parlant, com els havíem anunciat, d'eixa derrota del Xeraco Bàsquet Club, del Nakatomi Xeraco Bàsquet Club, en la semifinal de la Copa Preferent front al Comenius. Derrota per 84-76, que va tindre que arribar fins a la pròrroga per un triple en l'últim segon. I tenim, com us vam prometre també, a Pau Fuster, entrenador del Xeraco. Molt bona vesprada, Pau. Bona vesprada, Marc. No, que llàstima de partit, no? Sí, perquè ho van tindre en les mans. Com va ser? Com van ser aquests 45 minuts, en aquest cas? Doncs vam estar quasi tot el partit per davant, excepte un parell de minuts després del descans, sempre en rentes de 10 punts, 5, de 5 a 10 punts, 12. I després del descans, el Comenius va eixir molt fort, que es va sorprendre, pujar molt la intensitat, i arribaven a posar-se, crec que 5 dalt, però res, van reaccionar i,
i ens van posar una altra volta a vora 10 punts dalt. De fet, anàvem 8 punts dalt a falta d'un minut i mig. Ostres. I a falta de 10 segons anàvem 3 dalt i 2 tirs lliures que s'inicien de dins. Va fer la corbata completament. Clar, jo m'imagino que quan falten 10 segons i tens 2 tirs lliures a favor, tu ja el partit el dones pràcticament per guanyat en una situació com esta. Sí, a veure... que seria lo normal. Confies que clave almenys un. Però això, van tindre mala sort, els dos, és que toca en ella el tauler 3 o 4 voltes i s'enix, ens agafen el rebot, fan una transició ràpida, anem a fer falta, no la piten, llancen un triple, no toca en ella, fan un airball, agafen el rebot i sobre la bocina ens claven un triple. I ahir empaten el partit. Sí. I a partir d'ahir ja m'imagino que l'estat d'ànim afecta molt a l'equip després d'haver-lo tingut guanyat i que en l'últim segon que t'empaten, no? Sí, que el passe això sempre és fotut, però que el passe damunt en un partit tan important, que el jugues molt, va ser tota il·lusió, va ser un col molt dur. I de fet, jo el test mort entre el final de partit i la pròrroga em dediqué a intentar animar-los. Més que res, no vaig explicar absolutament res, sinó per intentar alçar l'ànim dels jugadors. Però ja estava... És que clar, jo m'imagino que una situació, clar, ho hem parlat alguna vegada també quan comentem els partits de l'Unis pel Bàsquet, una situació en la que estàs guanyant durant 40 minuts, pràcticament, no?, llevat algun moment puntual, i que en l'últim segon t'empaten, o inclús te pegaren la volta, no?, però t'empaten en l'últim segon, ostres, això, anímicament a qualsevol, per molt que tu digues, no, anem a tope, anem a tope, imagina que anímicament, inclús a tu com a entrenador, encara que tenies l'obligació d'animar-los, no?, però inclús a tu com a entrenador, imagina que vos afecta prou. Sí, va ser prou dur. A més, això, va ser un partit molt exigent, molt físic, moltes faltes, i arribes a la pròrroga sense uns quants pilars, càrregues de faltes o expulsats, després amb altres jugadors amb molts minuts, i això, comences la pròrroga, comencem anotant una cistella en un contraatac, però a partir d'ahir estarem més de 3 minuts sense aconseguir anotar. I això, la veritat, penalitza molt. La part important és que era la Copa. Jo crec que dins del mal, i encara que teníeu molta il·lusió per aquesta competició, és la Copa, i encara que vos donava més opcions d'ascens, jo m'imagino que el gran objectiu de la temporada és quedar entre els dos primers de la competició lliguera, no? Sí, ara sí. Bueno, ara no queda una altra, no? Sí. Però en aquest aspecte, per ahir sí que aneu molt ben encaminats. Vull dir, per buscar la part positiva de la situació actual del Xeraco, per aquesta part aneu ben encaminats, evidentment. Sí. Què teniu per davant? Quin és el proper partit? Que teniu derbi, a més. Sí, ara juguem contra Gandia, que a priori... Bueno, ara nosaltres en la classificació anem tercers perquè portem 2 partits menys, però si no aniríem primers. I estan a 3 partits nostres, Gandia, que va tercer. Si guanyem, doncs tindrem les coses prou clares. Si no, tocarà seguir lluitant fins al final. Com afrontes la setmana d'entrenaments després d'un colp com el de la Copa? Com afrontes la setmana d'entrenaments per anar al partit front a Gandia en les millors condicions, sobretot anímiques? Ara canviar el xip, intentar fer tasques així que es divertisquen, que canvien la mentalitat, més competitives per a tratar de posar-los al lloc una altra volta i això, i preparar el partit de Gandia. Efectivament. Jo, una de les coses que sempre, que aquesta temporada, no?, m'ha cridat molt l'atenció del Xeraco, històricament és un equip creat entre veterans que saben molt de bàsquet i jovens que també controlen moltíssim, evidentment, i aquesta combinació és la que està donant l'èxit. I amb tu com a entrenador, jo m'imagino que n'hi haurà jugadors del teu equip. L'altre dia, per exemple, un d'ells va ser el protagonista del partit. A tu el trauran 10 i 15 anys.
Com et ve... O 10 segur, per ahir, no? Inclús alguna, però algun més. Com et veuen a tu, un xic tan jove com a entrenador, que estigues sí. dirigint-los i tot el rotllo? Sí, tinc algun jugador que passa ja als 50 i tot. Efectivament, efectivament, per això ho dic. Bé, no sé, una relació normal, cordial i bé, i entretenen respecte i estic molt agraït. De normal, el que sol veure és que els entrenadors han de ser més majors quasi sempre que dels jugadors, però una situació com esta és curiosa, però bueno, està funcionant, esteu anant prou bé, llevat de la Copa, esteu anant prou bé. Tinc ahí, en l'equip tinc amics de la meva colla, jugadors que han jugat amb mi també i tal, però bé. Bueno, sí, la veritat que està funcionant. Este cap de setmana, dèiem, derbi contra l'Unis pel Bàsquet, sabem ja horari, ubicació serà en Xeraco, evidentment en el pavelló de Xeraco. A les 5 de la vesprada. El dissabte. Sí. Dissabte a les 5 de la vesprada, derbi contra el Gandia. Jo crec que és un bon moment per animar a tot el món també que vagi a veure-vos. A tots els que estiguen en Xeraco, que vagin a veure-vos, així que pots dir-los a tots. I si a la teva càmera, ja saps, que tu ja eres un professional de so, Pau. Anima-los a tots a que vagin al pavelló de Xeraco. Xeraquers, el dissabte tenim un partit molt important, front al Gandia, derbi, partit molt especial. Vos esperem a tots el dissabte a les 5 en el pavelló municipal de Xeraco. Perfectíssim, jo crec que millor impossible. En l'anada vau guanyar vosaltres, no? Sí, de 9 punts, crec. L'objectiu, evidentment, és això, centrar-se en la Lliga, quedar entre els dos primers, i pujar a l'autonòmica. Seria la veritat que una fita històrica, en un equip que ha pujat des de segona zonal fins a autonòmica, a competició a categoria per any. M'imagino que és una locura també, no? Per al club i per a la ciutat a nivell esportiu. Sí, a veure, era un equip que molts venien del Gandia d'autonòmica d'aquella època i feren equip ahí en Xeraco i això ha anat pujant any a any. Bueno, doncs esperem que al final de temporada contem aquest ascens del Xeraco, Nakatomi Xeraco Basket Club, que per cert vam estar parlant del nom del patrocinador, que entenem que vindrà per la jungla de cristal. Això ens en dia César Banyuls, que és el més veterano de tots. No tenia ni idea. Pregunta-li a algú quan vegues a un dels patrocinadors, a veure si és per aquest motiu. Moltíssimes gràcies. Per cert, m'imagino que estaves enterat, més o menys, dins de la burbuja en la que estaries per la Copa del partidàs de l'Unis pel Bàsquet. Sí. Algo has vist, no? Només vaig acabar, vaig mirar a veure com anaven i tal. La veritat que va ser un bon partit, et van trobar a faltar, com sempre, Pau, però els propers partits estarem. Ara crec que ja no puc perdre amb ningú. Efectivament, perquè dos... que no has anat, uno fora i uno en casa, i dos derrotes, no volem que fallis mai més. Moltes gràcies, Pau. Gràcies a tu. Nosaltres seguim en Fem Esport. Sobre la resta de resultats de la nostra comarca, en els equips que estan en Oliva i en Tavernes, bueno, comentar-los que en categoria masculina, en la categoria autonòmica, el Club Bàsquet Oliva vencia 70-54 front a l'Enguera i continua en eixa segona posició en categoria autonòmica aspirant, com sempre, a poder pujar a categoria primera nacional. Per la seva banda, el Club Bàsquet Tavernes rebia un dur correctiu per part del Jorge Juan B, 96-42, i continua noveno en la taula classificatòria amb 6 victòries i 12 derrotes. Això en quant a categoria masculina. El Xeraco ja saben que perdia eixa semifinal front al Comenius. I en categoria femenina, en el grup de preferent E, on estan els 3 equips de la nostra comarca, el Farmàcia 24 Hores Unis pel Bàsquet Gandia perdia en casa del Dénia 64-45 i el Tavernes vencia doblant el seu marcador 81-40 en el derbi comarcal front al Club Bàsquet Oliva. Així pues, continua líder el Dénia, en segona posició el Farmàcia 24 Hores Unis pel Bàsquet Gandia, tercer el Alpesa Club de Bàsquet Tavernes i en quarta posició el Club Bàsquet Oliva en eixe grup E de la categoria preferent de bàsquet femení. I fins ací tot l'esport i el bàsquet de cada setmana, com cada dimarts, portant-los l'actualitat més objectiva de l'esport de la nostra comarca. Demà tornem, com sempre, amb més esport, on ha de ser, ací, a Fem Esport, a Telesafor. Disfruten d'este dimarts i fins demà.